Hola, us dono la benvinguda a un altre capítol dels 24 períodes estacionals del calendari xinès. Avui parlarem del període que va del 21 de desembre al 4 de gener, que en el calendari xinès s'anomena Tongzhe o solstici d'hivern. El calendari xinès divideix l'any en 24 períodes que s'anomenen Jieqi. Si vols conèixer més sobre l'origen i el significat d'aquests 24 períodes, clica a aquesta targeta. En aquest calendari es compten els graus de rotació de la Terra al llarg de l'any. Ara, la Terra ha recorregut ja 270 graus al voltant del Sol des de l'inici de l'any nou xinès. A raó d'un grau cada dia, en els propers 15 dies arribarà als 285 graus. Durant el solstici, el Sol arriba al seu punt més baix i té poca força per il·luminar i escalfar la Terra. Si en comptes de 12 mesos estéssim parlant de 12 hores, ara seria el període que va des de les 12 de la nit a la 1 de la matinada, un moment de fred, foscor i recolliment. El dia del solstici és el que menys hores d'il·luminació diurna té. La nit dura fins a 14 hores, mentre que el dia s'escurça fins a 10. Durant els propers dies, les nits seran molt més llargues, les hores de foscor dominaran sobre la llum del dia. La figura del I Ching que li correspon és Fu, el retorn, una línia yang tapada per 5 línies yin. La foscor tapa la llum del sol, però representa el retorn de l'energia yang. Els antics llibres que parlaven del calendari dividien aquests períodes de 15 dies en 3 grups de 5 dies cadascun. Els primers 5 dies, els cucs de terra s'enrosquen per hivernar. Els 5 dies següents, l'ant perd les banyes, símbol de renovació, de canvi i de renaixement. Finalment, els últims 5 dies, les fonts comencen a brollar. Les primeres neus s'han desfet i l'aigua omple les deus i les fonts de muntanya. Aquests símbols parlen del renaixement, parlen del final de l'energia, d'un recolliment de l'energia per al seu posterior renaixement, per tal que l'energia yang pugui créixer renovada, forta i doni pas a una primavera energètica sana i poderosa. Per això, a les cultures tradicionals del món, el moment del solstici d'hivern és un moment de renaixement, d'alegria i de joia. En el moment de màxima foscor, sabem que la llum retornarà i pujarà alta en el cel. El caràcter xinès que designa l'hivern s'anomena Tung. És un caràcter que ha evolucionat al llarg de les dinasties. Fa més de 3.000 anys, Tung s'escrivia com si fos un sol tancat a dins d'una gerra. Imatge del fred, de l'impossibilitat d'escalfar, de la llum atrapada. Per això una dita tradicional xinesa diu «l'hivern es fa més llarg que l'any sencer». Aquesta dita il·lustra la manca d'activitat física, mental i emocional que tenim durant els vespres d'hivern. La llum se n'ha anat i per tant hem de recórrer a mètodes artificials per mantenir l'activitat. Com que les nits són tan llargues, les activitats diürnes perden protagonisme i passem moltes més hores tancats a casa. És important mantenir una bona activitat. Per exemple, escriure, crear, fer diferents coses que mantinguin la ment àgil. Recuperar aquell idioma que ens agradava tant, acabar els estudis que vàrem deixar a mitges i sobretot fer activitat física de qualsevol tipus. A Xina hi ha una tradició molt curiosa que és la de fer la cal·ligrafia d'aquest poema començant el dia del solstici, el dia 21 de desembre. Aquesta cal·ligrafia té 9 caràcters de 9 traços cadascun. El poema diu Ting qian cui, liu zhan zhong, dai zhuan feng.
que es podria traduir lliurement com davant la glorieta el desmai espera el vent de la primavera. El dia del solstici s'escriu un traç del primer caràcter, no tot el caràcter, sinó només un sol traç de tinta. El segon dia es dibuixa el segon traç del primer caràcter, i així successivament fins a acabar tot el poema després de 81 dies. Quan hem acabat els 81 traços d'aquests 9 caràcters, l'hivern s'acaba i l'endemà, el dia 82, comença la primavera. Aquesta tradició és molt famosa a Xina. Si la cal·ligrafia xinesa no és el teu fort, no et preocupis perquè hi ha una altra alternativa molt agradable i simpàtica. Pots dibuixar una branca de pruner amb 9 flors de pruna de 9 pètals cadascuna. El dia del solstici pintes el color del primer pètal, el segon dia el segon pètal, el tercer dia el següent pètal, i així al cap de 81 dies has pintat les 9 flors. L'endemà comença la primavera. Han passat 81 dies des que vas començar la pintura. Un proverbi molt famós diu: el dia del solstici d'hivern cal menjar farcells i el dia del solstici d'estiu cal menjar fideus. El dia del solstici es preparen els tangyuan, unes boletes de farina d'arròs endolcides que es decoren amb colors molt alegres i vistosos. Tangyuan és un sinònim d'unitat familiar. Els jiaozi, els farcells xinesos que poden ser farcits de verdura o de carn, també és un plat típic d'aquesta època i també representa la unitat familiar i l'harmonia. En aquest moment, el cel i la terra es tanquen sobre si mateixos per tal de protegir la seva energia. Els fruits amb closca també mantenen molta energia al seu interior, com les nous, les ametlles, les avellanes o els cacauets, sense oblidar les castanyes. Tal com vàrem veure al vídeo anterior, ara és el moment d'enfortir l'energia dels ronyons, que estan relacionats amb l'element aigua de la teoria dels 5 elements xinesos. El color relacionat amb l'element aigua és el negre i, per tant, ingerir aliments d'aquest color enfortirà l'energia dels ronyons. Per exemple, els bolets negres xinesos o els bolets de tipus auriculària, com l'orella de Judes. Les mongetes de soja negra també enfortiran els ronyons, i peix com la carpa o el carpí també serà molt beneficiós per augmentar l'energia interna. Com que la medicina tradicional xinesa està basada en l'observació i l'experimentació, no va ser difícil per als honorables doctors trobar un paral·lelisme molt clar entre els 12 mesos de l'any i els 12 meridians energètics del cos. Aprofundint en aquest paral·lelisme, van investigar els 2 meridians que estaven relacionats amb l'element aigua i amb l'hivern, que són el del ronyó i el de la bufeta, i van arribar a la conclusió que el meridià de la bufeta podia patir una manca energètica molt important. Per tant, activar el meridià de la bufeta serà fonamental aquests dies. Als llibres clàssics de medicina xinesa podem trobar consells molt intel·ligents i profunds per tal de preservar l'energia de tot el cos, no només la del meridià de la bufeta, sinó de la resta de meridians i òrgans. Un dels preceptes més valuosos diu: preserva la salut durant el solstici d'hivern perquè és el Tao suprem, ja que és molt intel·ligent tractar a l'hivern les malalties del proper estiu. Això vol dir, bàsicament, que si ara no ens cuidem, patirem les conseqüències del nostre descuit a la propera estació o l'any que ve. Les pràctiques meditatives que portin a la serenor mental i a la quietud emocional són molt benèfiques durant tot l'any, però especialment durant l'hivern, degut a la foscor i a la manca de llum. Per això, els metges i els taoistes més brillants de les èpoques passades van buscar els paral·lelismes entre els 24 períodes estacionals i les 24 vèrtebres de la nostra columna vertebral. Van dissenyar, d'aquesta manera, un mètode de meditació en el qual cada 15 dies es visualitzava una vèrtebra. Començant per la zona del sacre i les lumbars, cada 15 dies s'anava pujant fins a arribar a la primera vèrtebra cervical, que és la que visualitzarem aquests dies del solstici.
Per practicar, seiem en una postura còmoda, sigui amb les cames creuades en una cadira, deixant la columna lliure sense que toqui el respatller de la cadira, i ens concentrem en la primera vèrtebra cervical. Imaginem que absorbim energia per tots els poros del cos, que l'energia de l'univers entra per tota la pell i fa brillar aquesta vèrtebra, que s'escalfa, s'expandeix, es dilata, i quan traiem aire relaxem. Anem repetint aquesta inspiració, fer brillar la vèrtebra i relaxar tot el cos unes quantes vegades, utilitzant múltiples de 6. Podem fer-ho 6 vegades, 12, 24 o 36 vegades. Durant els 15 dies del solstici d'estiu practicarem un Qigong tradicional posat a punt pel taoista Chen Tuan, que estimula l'energia de la columna i dels òrgans interns. Aquest Qigong, que va canviant cada 15 dies, segueix el ritme del calendari. I fins la propera. Moltíssimes gràcies per l'atenció. Adeu.